Tradició, esportivitat, punt de trobada, futbol català. El torneig històrics és un clàssic de l'estiu. El Guinardó es converteix en l'epicentre del futbol català durant una setmana per posar en marxa la temporada dels 12 equips que s'hi troben. Els clàssics de la cita des del 1984, els que no fallen mai, els que l'han guanyat moltes vegades i els que han fet mèrits el curs anterior. 12 propostes futbolístiques, 12 equips diferents i 4 categories. Des de segona federació fins a primera catalana es donaran cita del 29 de juliol al 4 d'agost. Però qui aixecarà el trofeu? Quina afició farà més gresca? Qui seran els jugadors més destacats? Marcarem el punt d'inici de la pretemporada 2024-2025. Supereu la calor i feu +1. Ens retrobem al Guinardó amb un cartell de luxe.